Entre els fons pictòrics del Museu de la Garrotxa hi trobem nombrosos retrats de personatges de la comarca i entre ells hi ha aquest fons especial dels benefactors de l'Hospital Sant Jaume. Aquí, per exemple, hi trobem el retrat, podríem dir, de la primera garrotxina, que és pintada, que és la Marisa Camps i Blanc. Aquesta senyora va fer donació a l'Hospital Sant Jaume d'una casa que, pel que veiem en el quadre, segurament és de les que hi ha a la plaça Major. Un altre retrat és el de l'Antoni Desprat, un senyor que va fer donació d'una casa que, curiosament, encara trobem molt propera aquí al Museu de la Garrotxa. I, per finalitzar, un retrat de la Concepció Puigvert, una senyora que va donar a l'Hospital Sant Jaume una finca al Passeig Sant Joan de Barcelona. Una finca tan valuosa que amb la seva venda es va poder fer la construcció de les primeres instal·lacions modernes a partir del 1970.